La mort d'Abril Martorell, l'estat actual d'internet i el segrest d'un valencià a Àfrica formen el menú informatiu que avui els hem preparat en dossiers. La mort de Fernando Abril Martorell ens ha recordat el decisiu paper que este valencià va tindre en la transició espanyola a la democràcia. Un paper que se'ns havia quedat un poc oblidat i que ara ens refresquen algunes de les persones que més contacte tingueren amb ell. Ha sido un hombre que ha practicado en todo momento y lugar una teoría que yo practico también, que es la de que era mejor un acuerdo regular que un acuerdo perfecto dividiendo pues, a los grupos, a la sociedad, etcétera, etcétera. Ha sido un hombre de concordia, ha sido un hombre desde el punto de vista familiar ejemplar también, desde el punto de vista político ejemplar, y su actividad profesional también ejemplar, y con un amigo extraordinario. Tenia 62 anys quan la mort li va sobrevindre. Per ell, era la crònica d'una mort anunciada, un càncer que posaria fi a la seva vida la matinada del passat 16 de febrer. Fernando Abril és el testimoni de la història més recent. Va ser un home clau de la transició a la democràcia. Però també és el polític valencià que ha aconseguit el càrrec de govern més alt al llarg del present segle. Abril Martorell va néixer l'any 1936 a la localitat valenciana de Picassent, on avui encara resideixen una part dels seus, però la major part de la seva vida va transcórrer fora de la nostra comunitat. Yo no sé si por educación o por qué mi hermano ha seguido toda la vida siendo una persona austera. No ha sido nunca ni melindroso ni caprichoso en ningún sentido. Després de concloure els seus estudis com a enginyer agrònom a Madrid, Fernando Abril s'estableix a Segovia, on coneixerà Adolfo Suárez, en aquell moment governador civil. Era el començament d'una amistat que canviaria el rumb de la seva vida. És un home que aplega el poder per la fidelitat personal en Adolfo Suárez, però que se mostra capaç de resistir totes les crítiques de l'oposició en tal de defendre a Suárez. L'any 1969 és nomenat president de la Diputació de Segovia i 2 anys després designat procurador a Corts pel terç familiar, una posició des d'on viu la mort del general Franco i la designació del nou cap d'estat. El nomenament de Suárez per formar govern i conduir les primeres eleccions democràtiques fan ocupar a Abril Martorell la cartera del Ministeri d'Agricultura el 1976, des d'on participa en els pactes de la Moncloa. Però prompte ocuparà un lloc de major rellevància. Adolfo Suárez li té reservada la vicepresidència econòmica del nou gabinet, on començarà a mostrar els seus dots de bon negociador, just a un període on la situació socioeconòmica és de les més dures de tota la transició. En la transición se le ha atribuido a muchas personas la importancia máxima, y es verdad que probablemente es un esfuerzo de mucha gente repartida, pero a veces la providencia hace que un hombre ocupe el lugar exacto para que dependa de él que el camino que se tome sea uno o sea otro. Yo creo que este es el caso de Fernando Abril Martorell. Al comienzo los socialistas, mis compañeros, no entendían que yo fuera tan amigo de Fernando. Y sus compañeros de la Unión de Centro Democrático no entendían que él fuera amigo mío. Después todos lo fueron entendiendo cuando lo conocían, sobre todo a él. Però Abril també ha d'enfrontar-se a les lluites internes del seu partit, la UCD. El 29 de gener del 1981, Adolfo Suárez dimiteix com a president i unes setmanes després un intent de cop d'estat sacseja el país. En aquells temps, Abril no té un moment de descans. Es dedica a negociar en distints fronts. A València, on es redacta l'Estatut d'Autonomia i per on és diputat i, a més, president de l'UCD, tindrà un paper destacat. Amb discretes reunions al xalet familiar de Picassent, Abril s'entrevista amb els caps més representatius de la política valenciana. L'autonomia, que és una reivindicació molt important per als valencians, sobretot per als que venen de l'etapa de la clandestinitat,
a nivell popular encara no és molt important. Hi ha sectors que no tenen clar com és el futur del desenvolupament autonòmic de la comunitat i de tota Espanya, no? I jo crec que hi juga el paper fonamental d'incorporar a molts sectors reticents al procés autonòmic valencià a la possibilitat d'aconseguir l'autonomia. Ell es comença a prestar atenció particular a la comunitat valenciana a partir de 1980. I crec que és una de les persones que ha deixat notar més la seva influència en el text actual de l'Estatut. La mà que sempre ajudava a resoldre els problemes, a desatascar els problemes quan les coses se complicaven o se posaven més difícils, sempre era la mà de Fernando Abril buscant els llocs d'encontre, buscant les coincidències, buscant el denominador comú que feu possible l'aprovació d'una Constitució i l'aprovació d'un Estatut d'Autonomia per als valencians en els que ens han servit com instruments sòlids de recuperació de les llibertats en Espanya i en la comunitat valenciana. La visió de Fernando Abril, de negociar, és a dir, de buscar la gent amb capacitat de negociar en sèrio, no de fer concessions de, bueno, si aquí me fas una huelga jo te dono 5 peles més de l'hora, sinó anem a resoldre els problemes, no? I això és conegut per això i no és casual. L'any 1983, Fernando Abril Martorell abandona el camp polític un poc desenganyat i passa a dirigir la Unió Naval de Llevant que aconsegueix redreçar. Posteriorment, passarà a ocupar la vicepresidència del Banc Central. Y yo le llamo y le digo, Fernando, yo tengo una oportunidad, ¿quiere usted trabajar con nosotros? Con el grupo. Hay una oportunidad. Como usted como valenciano, yo reclamo a usted, es que tiene aquí una situación de asegurar su vida por civil, porque no le quedaba otra cosa, pero además tiene usted la posibilidad de hacer una gran labor por una empresa valenciana y salvarla. Si usted lo acepta, yo estoy dispuesto a que sigamos financiando. Y me dijo, por supuesto que sí. En 2 ocasiones hicimos una oferta a Fernando para formar parte del gobierno, en 2. Antes del 88 y en el 88. Y él creyó que él desde fuera podía ayudar. Le llamaron, como le han llamado, lo llamaron en el PSOE, también lo llamaron aquí, lo han llamado hace poco en el Partido Popular, para que informara o diera su opinión sobre la sanidad. Y en uno y en otro ha destacado precisamente sus trabajos, su buen hacer y fundamentalmente su capacidad para consensuar, que esto es lo importante que tenía. Desgraciadamente estas noticias en los últimos tiempos nos vienen asolando con demasiada frecuencia, ¿verdad? Y son personajes que han jugado un papel fundamental, importantísimo en nuestra reciente historia, los que nos van abandonando y los que van desapareciendo. Contaba yo hace un momento al conseller y al presidente de la Diputación que al nombre de Fernando Abril hay que unir pues el asesinado Manuel Broseta, el de Emilio Atar de forma más reciente, el de Joaquín Muñoz Peirat, que inició ese tristísimo camino, ¿verdad? Se le diagnosticó un cáncer que estaba, digamos, apoyado en la aorta. Le llevaron, se interesaron por quién era el mejor médico de estas cosas, de estas circunstancias, lo llevaron a lo que quisieron que era lo mejor. Le dieron la quimio, un día le dio la quimio y al día siguiente fue cuando fue lo del Proof Spirit, el barco ese, que él le trastornó muchísimo, porque una persona que está en esas condiciones, y a pesar de eso vino al funeral, que yo estaba temblando porque hay que ver la cantidad de sacerdotes que dijeron lo larguísimo que fue el funeral aquel, y yo lo veía que estaba demacrándose por momentos, y salió de la quimio maravillosamente bien. Le salió todo el pelo, un color de cara fantástico, se le había reducido el cáncer muchísimo. Después le hicieron las radiaciones y por lo que fuera, pues no sé, no se sabe nada.